Bé, ja ho sabeu, jo soc Gerard Fullana, soc el portaveu del grup Compromís a la Diputació d'Alacant i soc la persona, juntament amb els meus companys, que un sector del Partit Popular porta difamant i llançant improperis per diferents vies des que varen decidir denunciar davant de la Fiscalia Anticorrupció un presumpte cas de manipulació de contractes per valor de 3,2 milions d'euros. Bé, seguim parlant de corrupció i seguim parlant de males pràctiques polítiques. L'última ens vam enterar ahir, la qualifiquem com una trama, la trama de los presupuestos generales del Estado. La veritat és que el senyor de los sobres, el senyor Mariano Rajoy, ha decidit que els valencians tinguem 119 euros per persona, mentre els gallecs, els seus companys de Galícia, en tinguen 385, mentre la mitjana espanyola està en 185 i mentre la mitjana dels alancatins està en 90 euros per persona. Un fet vergonyós. Vostès es manifesten per evitar que els xiquets parlen tres llengües, però aplaudixen el fet de la marginació política a este poble. És realment vergonyós. I vaig a dir-ho clar, aprovar uns pressupostos que marginen els valencians per aconseguir mantenir-se en el poder polític a Madrid, per a este grup és corrupció política. Ruegos. No, yo quiero presentar una moción in voce, por favor. Ruegos. No, ahora mismo no. Ahora hay que votar la urgencia, ¿no? Sí. Se tendrá que votar la urgencia. Bueno, pues presente. Sí, el enunciado es efectivamente la moción aprobada por unanimidad por todos los grupos hace unos minutos en les Corts y se llama Declaració institucional davant la marginació dels valencians i valencianes en els pressupostos generals de l'Estat 2017. Hay que votar la urgencia, ¿no, señora secretaria? Sí. ¿Votos en contra de la urgencia? ¿A favor? ¿Abstención? Entendemos que es un tema que ya está debatido y que incorporado al punto anterior. Queda claro el posicionamiento. Siguiente punto del orden del día.